creuar l'Atlàntic, anar una mica més enllà. Primer escoltarem un vals criolla argentí. El vals criolla, característic d'Argentina, de Perú, de Xile, de Venezuela, és una dansa del poble, una dansa popular inspirada en els valsos vienesos. Com arriba aquesta tradició del vals a Sud-amèrica? Arriba de mans dels immigrants a finals del segle XIX. El vals criolla, per tant, és una dansa popular característica de finals del XIX i principis del XX, quan aquí estem parlant del nostre modernisme, música del poble. I després acabarem escoltant una peça del 1902. Havíem d'acabar amb el mateix any de la peça arquitectònica que tenim al darrere. Es tracta d'una altra dansa del poble, una altra dansa popular, en aquest cas, més que del poble. Un ragtime nord-americà de Scott Joplin, l'Entertainer. El ragtime és el fruit, perdó, és l'origen del que posteriorment serà el jazz. I aquestes danses, originàriament per piano, aquests ragtimes, es fusionaran amb ell a partir dels anys 50. Que és una... Thank you.
Moltes gràcies.